les activitats que té millor acollida entre els clubs de lectura és la visita de l'autor o de l'autora. Esta trobada permet aprofundir més i millor en la seva obra, però perquè complisca el seu propòsit cal preparar bé la sessió. Prèviament a la visita pots redactar una introducció biogràfica, fer una relació de les seues obres i preparar amb els membres del club un llistat de preguntes que podeu fer-li. També és important fer difusió de la visita perquè hi puga participar qualsevol persona. D'esta manera promocionaràs el club de lectura fora de la biblioteca, de la llibreria o del centre educatiu. Durant la visita has de presentar l'escriptor als assistents i obrir el debat llançant algunes de les preguntes que heu preparat i donant la paraula als assistents. Quan acabi la visita, li podeu demanar que vos signi els llibres i que es faça una foto amb vosaltres. Esta foto la podeu penjar després a les xarxes socials per a fer difusió de l'activitat. Cal tindre en compte que les visites d'autors o autores poden comportar dificultats, ja que les entitats organitzadores han de fer-se càrrec dels seus honoraris. Si no tens pressupost per a les trobades, pots intentar aconseguir la col·laboració de les editorials o telefonar directament a l'escriptor o l'escriptora i explicar-li el cas. Una alternativa és seleccionar el llibre d'un autor o d'una autora local. D'esta manera descobrireu la literatura local, podreu concertar la visita més fàcilment i podreu visitar els llocs que apareixen en el llibre, si és el cas. Si no pots comptar amb l'escriptor o l'escriptora, pots convidar especialistes de les diferents temàtiques que tracta el llibre, com per exemple professionals de la psicologia, de la medicina, de la il·lustració, etc.